Això és una mà tan alt, que quan es menja el iogurt li arriba a la panxa, ja està caducat. Això és un anglès i un espanyol, i l'espanyol va i tira al mar a l'anglès, i l'anglès diu help, help, i l'espanyol diu help no tinc, però sabó sí. El Jaimito que li diu a la seva mare, mama, que al col·legi em diuen capgròs, i diu, i per què no els persegueixes? I diu, el Jaimito, perquè es fiquen per caure molt estret. Això és un que resa molt i està resant al llit amb Déu en llevo, amb la Virgen Maria passo el dia i amb un àngel a l'estic em vaig a dormir. Es cau al llit i diu al de baix, amb tanta gent no m'estranya. Això és un nen que arriba a casa i li diu a la seva mare, mare, al col·legi no paren de dir-me que tinc tot el cabell verd. I li diu la mare, per què? Ni idea. Això són dos monjos que surten d'un manicomi i es troben una farola i es posen a donar voltes i li diu una a l'altra, anem-nos aquí que ens agafaran, i diu, què va, si els portem 35 voltes avançats? Això era la mestra que ha arribat a la classe, pica a la porta, entra i veu que està tota la classe jugant i passant de tota la seva bola. I s'enfada i diu, però què heu fet aquí? Què ha passat? Tots els nens s'atenten i diuen tots que ells no han fet res. I la mestra li va dient a nen per net, i diu, tu Pep, què has fet? I diu, jo he llançat els papers per l'aire. I diu, i tu Laia? I diu, jo he trencat tots els guixos. I diu, i tu què has fet, Jaimito? Jo he agafat serpentina i l'he tirat per la finestra. I la mestra diu, molt bé, Jaimito, apreneu d'ell, que no fa res dolent. S'ha llançat serpentina per la finestra. I estan tots copiant, menys Jaimito que està jugant amb els seus cotxes i piquen a la porta. I diu la mestra, qui és? I veu una nena tota amb branques pel cabell, plena de sang, i diu, jo soc serpentina.